Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem així amb vostès a Inara, la primera entrega d'una trilogia nerviosa. Anem a parlar d'este llibre. Vull llegir-los, abans de presentar-los a la seva autora, vull llegir-los com arranca el pròleg d'esta novel·la. El rítmic tic-tac del rellotge de bany de la gasolinera inunda els meus oïts i m'impedeix escoltar els meus propis pensaments. Recolze les meves mans en la pila i em mossegue el llavi inferior fins que la sang comença a atacar la ceràmica i filtrar-se pel desaigüe. Té una temàtica interessant que cal analitzar, reflexionar, però anem a fer-ho amb la pròpia autora, com dic, que ja ens acompanya. Ella és de Xeraco, signa amb el pseudònim de Laila Newton, però el seu nom real és Sandra Bou. Sandra, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos. Abans de començar, li he preguntat, Sandra, Laila, anirem barrejant, però tu com preferixes, Laila Newton, perquè aquest pseudònim té una raó de ser, suposo, no, Sandra? És el pseudònim complet, no m'agrada que em diguin Laila Seques. De fet, hi ha molts amics que, com a apodo, em diuen Newton, però en plan... El pseudònim en si ve perquè jo tenia una gosseta a la que estimava molt quan tenia 11 anys, va morir d'una malaltia degenerativa poc coneguda i en aquell moment jo estava patint molt per la seva mort, tal, va ser quan vaig començar a escriure i en algun moment vaig pensar, ostres, vull que un nom d'autora per a començar a escriure per Wattpad i plataformes d'aquest estil i vaig decidir dedicar-li el meu nom d'autora a la meva gosseta. Lo del cognom va ser més bé per... Vale, Laila Soles, no. Quin cognom li posa? Quina segon part? Pues l'apellido del meu físic favorit, Isaac Newton. Però volia que fos un poquet especial, pues la doble T. Ahí está. Tot té una raó de ser. Laila Newton, així ens presentes el primer llibre de la trilogia nerviosa, Ainara. Exacte. No sé si començar per així o anar als orígens i parlar de... El Club de los Ojos Claros, que és el teu debut quan encara eres menor d'edat. A 16 anyets, sí. Pues, però on tu vulguis és començar, personalment no tinc ningún problema, però és començar per el club. Com va sorgir ese, el Club de los Ojos Claros? Buah, és una història. Quan jo tenia els meus 9 anyets, veia sèries per YouTube, un poquet penós, la veritat, en 9 anys, veure encara sèries de com una persona mou ninotets, no? Però bueno, veia sèries de Little Pet Shop, uns joguets que m'agradaven molt. M'encantaven les històries que feien algunes persones que arribaven a fer verdaderes sèries en històries intrigants i trepidants i jo diia, ostres, jo vull fer el mateix. I vaig parlar a les meves amigues i vaig dir, vale,
Vosaltres no vau muntar els escenaris i a Maurici Notets i jo faré les històries. Mai va arribar, mai vam arribar a fer res. Però què passa? Que jo les llegia les històries de les meves amigues de va, tenim que fer una sèrie de sota tal, i les meves amigues en plan de, ostres, però què estàs escrivint, reina? Això està molt bé, tal, i jo en plan de, no, no crec. I el Club dels Ojos Claros va ser una història, en principi, que li va agradar moltíssim a la meva millor amiga Júlia. No? Júlia. Va matar-me quan escolta això. I entonces va ser un poquet en plan de, vale, en The Wines, vull que escriure. Vaig a començar a escriure el primer borrador. Del primer borrador va vindre el segon, després va vindre passar-ho a ordenador, després va vindre els lectors coneguts com a lectors beta, no? Varios amics, tal, que ho llegien i diuen, ostres, m'agrada, està guai, continua. I pues, de forma impressionant, a 16 anys, després d'haver enviat a diverses editorials, me va cridar una i van dir, escolta, estem interessats en publicar-te. I jo, pues, la veritat, en aquell moment estava en plena anorexia, estava prou malalta i tal, no acabava de creure meu, però vaig dir, escolta, pues, pot ser que això sigui el meu somni, no? Vaig a tirar avant. I així estem. I has tirat avant, creus que ha sigut una decisió acertada? Tu el veus en el futur, en el món de les lletres, en el món de la publicació literària? Somni en aquest futur. No me veig, vores, és un poquet complicat. Espere arribar a aquest punt. Espere poder donar la talla. Ainara, tu has ja anomenat aquest trastorn alimentari. Sí. Clar, per això dic jo que així és més que una novel·la, no? Suposo que és tot una manera de treure a la llum aquest problema, perquè es parla així, vaig a llegir textualment, una intensa trama romàntica i dramàtica protagonitzada per una ballarina de ballet víctima de l'anorèxia. Hi ha part teua per la teva experiència en aquest problema del trastorn alimentari? Jo hi ha una cosa que a tots els autors mos passa, que és impossible no plasmar vivències de la vida real en les seues històries, però jo personalment tinc algo, no sé com ho faig, que tots els meus personatges tenen algo de mi, i personalment Ainara té moltíssim de mi, sobretot de quan jo estava mal. Aquesta història té moltes pinzellades semejants a diversos escenaris que jo he viscut. Però sobretot aquesta història va ser pràcticament un intent de, com diu ahir, donar-li a la cultura el que jo vaig rebre d'ella. Quan jo estava realment malalta, jo buscava llibres, coses que m'animaren, que m'ajudaren, perquè jo estava molt mal. Però hi havia una part dins de mi que em deia busca algo que t'ajude, que t'ensenya a recuperar-te, que te faci eixir-te així. I no vaig trobar res fins que de sobte un dia es va cruzar en el meu camí el llibre Corazón de Mariposa, no? Mm-hmm. Un llibre que parla sobre una xica que passa anorexia, tal, escrit per Andrea Tomé, una de les meves escritores favorites. I em va ajudar moltíssim. Vaig sentir molt en aquest llibre, em vaig sentir molt identificada i en aquest moment jo vaig dir, ostres, jo també vull fer això, jo també vull donar-li a la gent, com dir-ho, una explicació de què és el que passem en aquest món, com patim en aquest món, què és el que sentim, que gent que passi per això en un futur pugui sentir-se identificada, pugui plorar d'alegria en plan de, ostres, no sóc l'única que sent això, no sóc l'única que té aquests pensaments. Suposo que tota aquesta experiència és una lluita contínua contra uno mateix. Així en el cap. Difícil de gestionar, de controlar, sí, de solucionar. Difícil. Molt complicada, la veritat és que sí. De fet, jo a dia d'avui segueix tinguent els meus problemes, els meus altibaixos. És algo, bueno, hi ha psicòlegs que diuen que uno mai se recupera, hi ha altres que diuen que, bueno, que un 70% dels casos es recuperen al 100%, l'altre 30% no. Depèn del punt de vista, però la veritat és que des de la meva pròpia experiència uno mai es recupera d'això al 100%. S'aprèn a conviure en eixa veu, en el cap, s'aprèn a superar-ho, a gestionar-ho i a saber respirar profund i dir no, este mal no té que poder en mi, jo tinc que seguir avant. És una manera, no sé com planteges tu, este Ainara, insistim, el primer llibre d'una trilogia, per tant, continuarà, no? Podem dir per suspensius, però te ho planteges com una teràpia per a tu mateix o com un per a donar exemple i ajuda? Diria que les dues coses. Perquè la veritat és que escriure Ainara m'ha ajudat moltíssim a donar-me compte de moltes actituds meues que no estaven bé o que no ajudaven a la meva recuperació. Jo crec que encara estic recuperant-me, no? Dins de lo que cap. Entonces, molts escenaris que jo vaig escriure en Ainara vaig dir, ostres, jo encara actue d'aquesta manera, en certa part.
no, estic, tinc que encaminar-me un poquet millor, tal. O, ostres, este tipus de comentaris jo també els faig i no són bons. Tindria que intentar encaminar-me un poquet millor en aquesta part. Jo crec que és tant teràpia com a mi mateixa com un intento de brindar ajuda a la gent. Mm. És complicat, ho han comentat. Creus que tot el, i sobretot, es refereix a persones importants, no? Saber que no, no estàs a soles, en qual, això ho podem aplicar en qualsevol àmbit, no? En qualsevol sector. També en aquest problema dels trastorns alimentaris és important que la gent busqui ajuda i sàpiga que no estan a soles que, i que es pot eixir de, del que està passant. Per supost. Sempre n'hi ha una eixida, sempre n'hi ha. El que falta és buscar-la, trobar-la i decidir-se a caminar cap a ella. Mm. Mai, com he dit antes, jo, per lo menos en la meva experiència personal, sé que mai vaig a lliurar-me d'eixa veu del meu cap, però sé que puc lluitar contra ella i aconseguir una vida en la que passe completament i no li faig cas. Mm. Entonces, per supost que n'hi ha eixida. Clar, tu has dit frases textuals que inclous en esta novel·la teua, en esta primera entrega d'aquesta trilogia. No penses que les creies fregides, no penses en això. Gorda. Eres una gorda, eres una... tot, en poques paraules. Jo definiria l'anorèxia com una segona persona dins del teu cap, com una segona veu, una part completament antagònica a tu mateixa. Una part que t'insulta, s'enrabia en tu, s'enfada, te fa un poc de bullying, no? En plan de, eres horrible, no mereixes això, no mereixes l'altre, per què fas això, això no està bé. És com una veu del teu cap que t'espitja a fer-te mal, sense parar. És una mena d'autodestrucció. És una bomba de rellotgeria dins del teu propi cap, que sols tu pots parar. Ah, sols tu, però amb ajuda externa, professional, és fonamental? Supos que és fonamental i sobretot poso hincapié en que una de les coses que més me van ajudar a mi va ser trobar a una terapeuta que havia passat per lo mateix que jo. Jo vaig passar per molts psicòlegs, molts terapeutes, molts metges. Desgraciadament, molts d'aquells me van fer més mal que bé en el seu moment. També és veritat que l'anorèxia, bueno, qualsevol trastorn alimentici no és fàcil de gestionar. Ningú el passa de la mateixa manera, ningú es recupera igual, ningú necessita les mateixes armes ni té les mateixes armes per a poder recuperar-se o tirar avant. Entonces, clar, jo mirant-ho des del punt de vista dels propis metges, sé que és complicat, però sí que posa damunt de la taula que els metges que més ajuden són els que han passat per la teva situació, perquè saben què és el que pot estar passant per el teu cap, saben quines paraules van a ajudar-te, quines paraules van a poder detonar aquesta bomba que tens en el teu cap i saben quines armes necessites per a saber com parar aquesta bomba. Mm. Parlem un poc del contingut, tornem al que és l'estructura, no? Com la treballes. Es divideix en 58 capítols, sí. Este Ainara. Clar, tens la idea, com l'estructures el que és el llibre? Com diu la meva parella, jo sóc una escritora brújula, per així anar-ho. Una escritora? Brújula. És, és un concepte que no acabo de comprendre, però en poques paraules es refereix a que sí, faig una escaleta tal, però me deixo més portar. Vaig més per la inspiració, per conforme vaig. No és del primer dia conformitat en l'escaleta i les fitxes de personatges. Vale, el meu llibre tindrà 58 capítols i va tindre 58 capítols. No exactament, és, bueno, vale, l'inici va ser este, la continuació esta i el final serà este. Els personatges són aixina, pues es comença a escriure conforme me van eixint, bueno, pues jo crec que este capítol ja està bé, el deixa així. Pues bueno, mira, ara m'acaba de vindre una idea, pues això va ser un altre capítol, tal. I aixina, hasta que arribe al final del llibre. En si mai vaig definir que tinguera 58, 30, 60, 200... Va eixir. Tens la idea clara, però després durant el camí el deixes que fluïsca, no, la idea. El pròxim 7 d'octubre es presenta, el llibre està disponible en Amazon, es presenta el 7 d'octubre a la biblioteca de Xeraco a les 7 de la vesprada. Ganes de que arribi aquesta presentació en família de gala? Ganes, por, nervis... Perquè, com sempre, és que és el que dic, on que fora jo una escritora famosa, coneguda mundialment, seguiria tinguent por de que no es presentara ni Déu. Mm. Com que sense ser molt coneguda, pues, podràs entendre que tinc pànic de que no vinga ningú, o que de que vinga molt poca gent, o de que no eixca del tot bé, que me posa nerviosa, com podria passar, per exemple, ara, també...
mantenen-se... Bueno, esos nervis, jo crec que estan de, són bons, s'han de mantindre. Gestionar-los bé, evidentment. Costen, costen de gestionar. Mare Déu, jo me'n recordo la meva primera firma en Granada. Mare Déu, portava un nervi damunt, portava un nervi que no me va fer falta prendre'm ni cafè i això que no vas dormir en tota la nit. Bueno, això va fer més que començar. El, recordem, el 7 d'octubre en la Biblioteca de Xeraco, a l'Estat de la Vesprada, presentes, hem dit que està disponible en Amazon, però després, a partir del 26 de novembre... Estarà disponible a la llibreria de Soriano de València. Ahí estem. Exacte. És un luxe, suposa. A veure, aquest dia firmaré allí. Uh-huh. Disponible, bueno, si els 50 exemplars que porte per a vendre durant aquesta firma que faré des de les 11 del matí fins a cierre de tienda no es venen, pues els que falten per vendre d'aixòs 50 exemplars es quedaran en la llibreria per a poder vendre's. Va, això el 26 de novembre estaràs allí present per a signar en la llibreria, en la històrica llibreria Soriano de València. Sí. Ainara és la primera entrega, trilogia, per tant, n'hi haurà un segon i un tercer. Dins d'esta reflexió al voltant dels trastorns alimentaris, tens clars ja aquest segon i tercer història? El segon llibre ja està en camí, tinc pràcticament tota l'escaleta feta, les fitxes de personatges i ja tinc la meitat del llibre escrit, per lo que vaig. I el tercer, bueno, tinc la idea principal. La idea principal està feta, els resumes d'alguns personatges, tal, però encara està per fer el llibre en si. El primer llibre, com vosaltres veureu en el títol, va ser sobre l'anorèxia, per això les lletres sí. A-N-A senyalades, Anna, que és com, sí. Així a dir-ho, el nom que li posen quan estem malaltes solen posar-li noms. És un poc complicat explicar aquest tema. El segon llibre va sobre el trastorno de la conducta alimentària no especificado, TCANE, i el tercer llibre va sobre la bulímia. Mm-hmm. O sea, completes el cercle. Ja per acabar esta xerradeta, clar, arranques amb una ballarina com a protagonista. És un sector molt exigent, on també els trastorns alimentaris estan al dia. El meu trastorn alimentari vas començar en aquest món, de fet. Jo quan era menuda anava a ballet i recorde específicament bullying per part de les meves companyeres, sobretot perquè jo estava un poc més grosseta, de menuda, era un poc planeta i tal. I bueno, pues ahir va ser on van començar els meus pensaments intrusius i tot. Aunque me'n vaig anar del món del ballet als 9 anys, tampoc vaig durar molt ahir dins, però vull que és que no, això sempre es queda ahí. I quan eixa veu entra dins del teu cap, és molt difícil fer-la eixir. Entonces és com, jo, havent estat tan poc de temps, ja m'ho ha fet passar tan mal. Jo no vull imaginar-me la gent que està ahí fins als 40 anys, que és quan acaba la vida d'una ballarina, per almenys la vida laboral, no vull imaginar-me la de coses que tenen que passar i més si acaben sofrint això. No vull ni imaginar-me-ho. Per això he volgut plasmar-ho i donar a conèixer el que és este món per dins, el que és el món dels trastorns alimenticis. Bueno, jo crec que ha sigut una idea fantàstica que aprofites pues, la teua capacitat literària, no? per a transmetre aquestes idees. La capacitat literària i l'experiència personal, que és una barreja explosiva de la qual es pot treure pues, tota aquesta faceta més, esta vessa més positiva. Uh-huh. 7 d'octubre, Biblioteca de Xeraco, a les 7 de la vesprada, ahí estarà Laila Newton, Sandra Bou, per a presentar este Ainara, i el 26 de novembre en la llibreria Soriano, en la ciutat de València, signant llibres i compartint amb els seus lectors, lectores, perquè el millor és ese cara a cara, no?, amb els lectors, és lo fonamental. És lo millor de tot. Quan vaig estar firmant en Granada, la veritat és que veure lectors que me coneixien, aunque fora soles de nombrar-me, que volien comprar-me el llibre, que me feren preguntes, que me demanaren la firma, pues firma-me això per a la meva filla o per a la meva germana, tal. Té plena per fantàstic, dins. Fantàstic. És indescriptible. Així és. Moltes gràcies, Laila Newton, està de bou, per acompanyar-nos i per compartir amb nosaltres aquest problema i l'eixida que estàs donant a través de la literatura. Mil gràcies per invitar-me a vosaltres. Un plaer. Fins una pròxima. Ainara, és el primer llibre de la trilogia nerviosa que ens presenta Laila Newton, escriptora, jove escriptora, molt jove, de Xeraco. La tenim així. Gràcies per estar ahí. Esperem que hagin pres bona nota i els esperem en el pròxim programa.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.